començar l'entrada de totes les colles convidades en aquesta trentena trobada de gegants. Ara el cap de colla us anirà anomenant a totes les colles que... Molt bon dia a tothom, moltes gràcies per acompanyar-nos un any més. I ara rebem com es mereixen els nostres gegants. Els gegants de Calella, en Quirze i la Minerva, acompanyats per la Llopa, el Mastacamosques i en Pau, el vigilant de Can Palaio. Un fort aplaudiment, sisplau. I els representants que posem. Ara sí, rebem els gegants de Calella. Un fort aplaudiment, sisplau. Vinga, músic, som-hi! Vinga, aquestes mans! Moltes gràcies, geganters de Calella. I ara rebem la colla de gegants i nanos de Montblanc, un dels gegants més antics de Catalunya. Rebem-los com es mereixen.
I ara donem entrada a en Galderic i la Maria Assumpta, acompanyats per l'Eloi i la Maria Gleva, que són els gegants de Manlleu. Molt bé, moltes gràcies, Manlleu. I ara donem entrada als nostres veïns de Vilassar de Mar, que ens acompanyen amb en Pigat i la Lucía. Vinga aquestes mans! Moltes gràcies. I ara rebem uns gegants que fa molt temps que no veiem, que tornen a sortir des d'aquest any. Són els geganters de Cabrils, amb l'Esteve i l'Eulàlia. Un fort aplaudiment. Molt bé, Cabrils, moltes gràcies. I ara donem entrada a Guillem Segon i la Guiomar, els gegants de Palafolls. Vinga aquestes mans, que en recordin.
Molt bé, Palafolls. Vinga aquest ritme. Molt bé, Palafolls. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Palafolls! Moltes gràcies, Palafolls! I ara donem entrada als gegants d'Hostalets de Balenyà, el Bernat i la Vicenta. Moltes gràcies, Hostalets! Un fort aplaudiment! Molt bé, moltes gràcies! I ara donem benvinguda als gegants de Parets del Vallès, amb Marçal i la Vicenta. Vinga aquest ritme! Moltes gràcies, Parets! Donem entrada als gegants de la Roca del Vallès, l'Odó i l'Emma. Moltes gràcies! I el seu gegantó, en Jofre, que ens refrescarà una miqueta. Moltes gràcies. I des del Maresme ens acompanyen els nostres veïns, en Martí i la Remei, els gegants d'Arenys de Munt. Moltes gràcies.
gràcies, Arenys de Munt. Un pot d'aplaudiment, sisplau. I des del Bages, els gegants de Castellbell i el Vilar, amb Pepet i la Roseta, acompanyats per en Jaume, el seu gegantó. Rebem-los com es mereixen, sisplau. És el moment de donar entrada als gegants de Sant Joan d'Espí, l'arquitecte Josep Maria Jujol i la creació. I els seus gegantons, la Torreta i la Carabruta. Moltes gràcies, Sant Joan. Donem entrada en Ramon de Copons i la Josepa Sarriera, dels gegants de Moja, acompanyats d'en Xarelo i la Parellada. Moltes gràcies, Moja! I ara, els gegants d'Olors, acompanyats per en Perot de Rocaguinarda i la Mercè de Pecanins. Moltes gràcies! Vinga aquestes mans!
dels gegants de les Borges Blanques, en Berenguer i la Peronella. Moltes gràcies. I des de Sant Feliu de Guíxols, la colla gegantera d'Aixona, amb en Feliu i l'Angelina. Donem entrada als nostres amics que ens acompanyen cada any, els gegants de la Llagosta, en Josepet, la Blanqueta i la Torradeta.
Sol. Voleu un fort aplaudiment als nostres veïns de Canet de Mar, que ens acompanyen els Mampetos i la Carlota. En Jaume i la Constança. Vinga aquestes mans. Moltes gràcies, Castelldefels! I ara entre els nostres veïns de comarca, els Gegants de dos Rius, en Felip i la Blanqueta de l'Arquells. Acompanyem-nos amb les mans, vinga! Moltes gràcies, Dos Rius! I des de la capital de la nostra comarca, els Gegants del barri de Sant Simó, en Peler i la Maria de Mata, acompanyats de la Simoneta, en Silvestre i la Mixeta. Moltes gràcies! Entren a plaça la colla gegantera i ballera de la Força de Sant Pere de Vilamajor, amb el rei Alfons I el Trobador i la Dida Loreto.
acompanyats d'en Quico i el Montseny. Moltes gràcies, Sant Pere. I des de Monistrol de Montserrat, la Cova de Geganters, del carrer Biserta, amb en Ramir, la Constança i la Diana. Entren conjuntament els gegants del barri de Gràcia de Sabadell, en Xanel i la Lleonor, i els gegants de Badalona.
Rebem els gegants de Badalona. És el torn dels nostres padrins, els gegants de Vilassar de Dalt, amb en Pere Martín i la Genissa. Rebem-los com els mereixen els nostres padrins. Moltes gràcies! Moltes gràcies, Vilassar! I per anar acabant, rebrem els nostres amics, els nostres companys de Sant Pol de Mar, amb la Mercè de la Murtra. Un fort aplaudiment! Moltes gràcies, Sant Pau! I ara sí, per acabar, la colla que ha vingut de més lluny, com ja va ser en tradició, cada any tanca la nostra cercavila els gegants d'Andorra la Vella! Moltes gràcies, Andorra! I per anar acabant, necessitaríem que feu una mica de lloc al mig de la plaça, si us plau, perquè puguem interpretar el ballet de la Llopa. Rebem un fort aplaudiment a la nostra Llopa.
fort aplaudiment. I per acabar, interpretarem i ballarem el ballet dels gegants de Calella. Demanem una mica d'espai al mig de la plaça, si us plau. Moltes gràcies. Cedim la paraula a la nostra alcaldessa. Bon dia a tothom. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a les 30 colles que avui formeu part d'aquesta trobada. 30 colles perquè celebrem 30 anys d'aquesta trobada de geganters. Amb vosaltres heu fet que la nostra festa major, que encara no ha acabat, que la nostra festa major sigui més gran, sigui més participada, sigui molt més còmplice a moltíssims municipis del nostre país. Moltes, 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 moltes gràcies per la vostra participació. Una vegada més vull agrair, com sempre, als geganters i als garriguers de Calella i de manera molt especial als speakers favorits, que és el Marc i l'Àngel, que sempre va donant aquestes bones energies perquè tots plegats feu una bona feina. També recordeu-vos que l'any passat us vaig, en aquell mateix moment, us vaig presentar doncs, qui era la nova pobilla, qui era l'hereu i qui eren les noves dames. Com veieu, tenim nova fornada, nou projecte, nou compromís, nova joventut i sobretot el que representa de mantenir el que és la tradició de la cultura popular catalana. La Pobilla, la Marta, on està? Aquí, la Marta, la Pobilla, un fort aplaudiment. L'hereu, el Jordi,
i nanes joves, compromesos i a més amb molta marxa. Però a més us en puc donar fe que de les converses que he tingut amb ells ens deixaran el que és el pavelló de la nostra ciutat, Calella, molt alt. Per tot això, moltíssimes gràcies. I només un recordatori, sabeu, la gran majoria de vosaltres ho sabeu, si no ho dic ara, que l'11, 12 i 13 de maig, òbviament del proper any 2013, Calella serà ciutat gegantera de tot el país. Per tant, els que esteu aquí i els que coneixeu i els que encara no hi són, ja us podeu trucar de que no falli, que serà un gran cap de setmana per recordar tot el que representa el món del món geganter. Moltíssimes gràcies, visca la festa major i visca Calella! Demanaríem la presència de tots els caps de colla a l'Ajuntament per fer entrega del record. Moltes gràcies. Demanem, sisplau, que pugin tots els caps de colla a l'Ajuntament per fer-los entrega del record de la trobada. Veig que ens acompanya una de les persones de més coneixement del país en món de gegants, com és el Jan Grau. Jan, sisplau, si pots pujar un moment a l'Ajuntament, t'ho agrairíem.